¿Qué estás buscando en tan de interés? 3 billetes para volar a Ibiza. I love Ibiza. A Ibiza hi estarà tothom, no s'hi cabrà a les cales. No quiero playa. Para ligar es mucho mejor la noche de pachá. Per això tu no tens problema. Busquem vols pel desembre per anar a República Dominicana. Niñas, carpe diem. De aquí a diciembre pueden pasar muchas cosas. Doncs jo prefereixo el carpe diem de Camprodon. Per mi no agafis vols. A l'agost m'horroritza. Per mi tampoc. Camprodon? No entiendo qué se os ha perdido allí. Excursions molt maques, com la ruta dels Set Gorgs. Camprodon? Es troben 7 cascades i zones per al bany. Nosotras soles o con guía? Sí, amb guía. Tots són molt experimentats i esportistes d'èlit. T'agradaran?